Aprendre a fer figures amb ceràmica i aprendre a fer funcionar un torn, dibuixar l'estil manga i crear un còmic, aprendre la disciplina del bàsquet beat, rapejar i improvisar cantant sobre una melodia o aprendre a fer beatbox amb una looper són les 5 propostes que abracen la nova iniciativa per l'estiu a Berga, sota el lema «La cultura ets tu». L'Ajuntament de Berga ha impulsat aquesta iniciativa per tal de generar vincles, cohesionar la comunitat i promoure la diversitat cultural per garantir la inclusió en la pràctica artística. La proposta està impulsada per l'àrea de drets culturals i en coordinació amb l'àrea de joventut del Consistori Berguedà i compta amb el suport de la Diputació de Barcelona. Les diferents propostes que es realitzaran durant tot el mes de juliol s'adrecen especialment al jovent de la ciutat i les faran possibles persones especialitzades en el seu àmbit per fer-les més atractives entre el públic. La regidora de Drets Culturals de l'Ajuntament de Berga, Rosa Rodríguez, destaca en nota de premsa que cal aquesta nova mirada per entendre que la cultura no ha de ser només un producte de consum, sinó que totes les persones hem de poder aportar i participar d'una manera activa, no només com a observadores en les pràctiques culturals i artístiques, en processos de creació, en la governança i en la presa de decisions. Els tallers artístics es portaran a terme durant 3 dimecres del mes de juliol a la plaça de la Pietat de 6 a 8. Totes les activitats són gratuïtes i per participar-hi caldrà inscriure's a través de l'adreça de correu electrònic cultura@ajberga.cat o enviant un missatge de WhatsApp al telèfon 667-840-303. La primera proposta programada serà una sessió de bàsquet beat que consisteix a fer música en grup amb pilotes de bàsquet. L'entitat Bàsquet Beat dinamitzarà la sessió que es farà demà dimecres 10 de juliol. La segona proposta és un taller de rap i improvisació a càrrec de l'Escola Popular Itinerant Barsembrant. És una iniciativa que pretén fomentar la consciència crítica del jovent mitjançant l'art urbà i el hip-hop. Aquesta es farà el dimecres 17 de juliol. El músic berguedà Guillem Cardona clourà el cicle d'activitats amb un taller de beatboxing el dimecres 24 de juliol. Es tracta d'una modalitat musical que imita sons de percussió i d'instruments utilitzant únicament la veu, la cavitat vocal, els llavis i la llengua. Paral·lelament al Casal Cívic de Berga, cada dimarts fins al 23 de juliol es farà un taller de ceràmica a càrrec de Sara Soler i els divendres fins al 26 de juliol un altre de dibuix de còmic i manga a càrrec de Guillem Escriu. Tota la programació es pot consultar al web de l'Ajuntament de Berga.